Buenos días a todos. Bueno, Pepe, una primera valoració d'aquesta important i merescuda victòria del CAT. Bueno, la verdad es que creo que hemos sido bastante superiores desde el principio y prácticamente hasta el final. Ya en la primera parte creo que hemos hecho méritos sobrados para ir por delante del marcador y bueno, como nosotros últimamente, pues la verdad nos estaba costando bastante la finalización. Nuestro problema viene siendo de gol, es que está clarísimo, porque por juego el equipo ha ido creciendo muchísimo, sobre todo en este último mes y medio, 2 meses, hemos crecido muchísimo a nivel de juego, de saber tener capacidad y sobre todo llevar el control del partido, ser capaces de abogar por un fútbol combinativo y llegar bien a 3 cuartos con posibilidades, ¿no? Pero siempre esas posibilidades se nos quedaban en nada, ¿no? Como hoy parecía la primera parte que podía ser así. Sin embargo, pues hemos seguido con el mismo nivel de intensidad y de descaro para jugar y el premio ha llegado una estrategia que también creo que ya nos lo merecíamos porque se está trabajando con intensidad y con decisión en las jugadas a balón parado y bueno, por fin ha entrado una estrategia, ¿no? Además es importante porque abre el camino y aunque ya la primera parte también habíamos gastado ya varias estrategias en la primera parte y Morales ha estado escondido como siempre y bueno, yo creo que ya digo, soy optimista, ya lo era antes, lo era la semana pasada inclusive cuando perdimos el campo del Español, porque yo creo que lo merecimos, y hoy sigo siendo igual de optimista con la victoria, ¿no? Este equipo no se rinde y no se va a rendir hasta el final. No sabemos cuál va a ser el final, pero creo que sea feliz para nosotros. El Prat retalla punts al Mestalla, també retalla punts al Sant Andreu i el Prat ara mateix ja no és cué, una bona jornada, ¿no? Pues sí, pero tenemos que seguir. Quedan 7 jornadas y aunque yo sé que futbolísticamente es muy difícil y la gente lo puede pensar, a nosotros nadie nos va a quitar esa ilusión porque el equipo es el primero que nos la transmite y el trabajo del día a día y luego los domingos, como juega el equipo, ¿no? Para mí el Sant Andreu es muy buen equipo, muy buen conjunto, bien trabajado, con un grandísimo portero y hoy pues hemos estado nosotros a un gran nivel. Eso nos da confianza para pensar que por qué no podemos ir a competir otra vez como lo hemos hecho últimamente al campo de Hospitalet y a ver si podemos encadenar pues unas victorias seguidas que las necesitamos y después ya veremos qué puede pasar. Bueno, la setmana que ve hi ha el camp de l'Hospitalet, com dius, un partit molt complicat per la dinàmica que porta el conjunt riberenc, però bé, cal anar sumant els 3 punts, ¿no? Sí, pues sí, que ahora ya nosotros lo que vamos a hacer es trabajar cada semana como lo hacemos, conociendo bien al rival, intentando contrarrestarlo en la medida que podamos y sobre todo utilizar nuestras armas, que aunque son modestas, pues la verdad es que el equipo, yo por lo menos personalmente no le puedo pedir más de lo que está haciendo. Está jugando con unas ganas, con una ilusión, arriesgando muchísimo y con una idea futbolística que bueno, que como veis pues está poquito a poco dando sus frutos. Yo estoy convencido que el domingo que viene en campo del Hospitalet, pues ante un grandísimo equipo, indudablemente, pues daremos guerra y vamos a ir a por la victoria. Es que nosotros cada partido vamos a ir a por la victoria. Gràcies. Míster, valoració del partit. Un partit molt fàcil d'explicar, per tant ha sigut molt millor que nosaltres en tots els aspectes i nosaltres no hem sabut entendre la importància del partit, que a més, donats els resultats d'avui i donada la jornada una miqueta que treballem, era encara més important que només els 3 punts. El Prat ho ha entès això molt bé, ho ha afrontat com una final i ha sigut superior en tots els aspectes a nosaltres. Una pregunta? Una per aquí. Preocupa l'escassa capacitat de reacció que ha mostrat avui l'equip? Preocupa sobretot el rendiment fora de casa. A mi hem de fer un partit, penso que segurament el millor des de la nostra arribada a casa contra el Proton Lleida i preocupa sobretot veure
que no és casualitat o que alguna cosa passa. Nosaltres no ho sabem perquè portem aquí poques setmanes, però és evident que el rendiment fora de casa d'aquest equip és molt pobre. Avui pràcticament hem tingut 2 ocasions de gol fins als minuts finals, on potser el partit s'ha obert més ja perquè el Prat amb 2-0 es trobava molt còmode, que no pas per mèrits propis. Però la realitat és que, a excepció d'una jugada de pilota parada on Quim Araujo li ha tret una pilota sota pals i a l'1 contra 1 de Matas ja amb 2-0, és un rendiment molt pobre a nivell ofensiu, que parla també, evidentment, que defensivament, a més ens han generat moltes ocasions. Per tant, en aquest aspecte, decebut principalment, perquè segurament no hem sabut transmetre als jugadors la importància del partit i no hem competit a l'alçada que requeria. Capacitat de reacció, jo entenc que l'equip s'ha de donar, que la situació és, ho vam dir des del primer dia, que la situació era crítica, que no era impossible, evidentment, però que era una situació molt delicada que havia que gestionar bé i avui no ho hem sabut fer. Bueno, la setmana que ve una altra final, no? Contra l'Espanyol B. Sí, tot el que ens queda, no ho hem dit. Eren 8 partits, 8 finals, ara són 7, doncs l'Espanyol continua guanyant, Badalona estem allí, el València diuen que ha perdut, però nosaltres hem d'intentar sumar els punts que sabem que són necessaris per la permanència i en aquest aspecte qualsevol partit és una final a Viuera i ja dic, em vaig sobretot una mica decebut amb les sensacions que ha donat l'equip perquè crec que el rendiment que s'ha de treure fora a casa i a casa per salvar la categoria ha de ser molt millor que el d'avui. Per tant, afrontar el partit de l'Espanyol sabent que hem de continuar la dinàmica que portàvem contra Lleida, contra l'Huracan, que sí va ser un partit fora de casa on el vam poder competir i avui la veritat és que ja dic, els primers 70-75 minuts han sigut absolutament superiors i absolutament favorables al camp. De fet, si no es veia per Morales, potser sortir d'aquí amb cascaldats, no? Sí, la veritat és que sabem la qualitat de porter, el nivell de porter que és Morales i hi ha hagut situacions, recordo alguna a nivell de joc d'aturada, pilota parada del Prat, on Morales ha tret un parell de mans i les altres intervencions sí que han sigut de xuts llunyans on és més difícil controlar-lo, però repeteixo, les sensacions sobretot que ha donat l'equip avui no són bones perquè s'ha jugat sempre al nostre camp, en possessió de pilota favorable al Prat i nosaltres pràcticament a la primera part ja dic, hem tingut aquesta ocasió d'aquí i no hem rondat més la porteria, per tant vol dir que hem fet les coses molt malament avui. Ser autocrítics, a treballar i sabíem que seria difícil i hem d'intentar canviar sobretot aquesta dinàmica fora de casa i saber que a casa no podem fallar perquè al final són 7 partits els que queden, hem de fer com a mínim 10-12 punts més, per tant les comptes, els números estan bastant clars. Hem vist que Melo ha rebut un cop i ha escoltat a la banda, saps si té alguna agressió o algun cop? Sembla que és un cop, ho sembla, però hem d'esperar una miqueta 24 hores per veure la valoració. Ell es queixava una miqueta a nivell muscular, una forta contusió al ventre del múscul. Anem esperant 24 hores per que només sigui un cop, perquè necessitem que tothom estigui en condicions per la setmana vinent. Ok? Sí, molt bé. Gràcies. Gràcies.